Hola. No tengo un micro, sí. No, ja m'hi trobo deixant estar a l'aigua. Ens sentiu bé tots? Perfecte. Ens estalviem els sorolls del micro quan puja i baixa. Anem a veure. Benvingudes, benvinguts a totes i a tots. Tinc aquí al meu costat a la nova regidora del districte, la senyora Laura Pérez. Començarà ella parlant amb aquesta reunió d'avui. Ah, perdó, sisplau, us prego que els mòbils els poseu en posició de silenci o els apagueu. Jo el primer. Pues vinga, anem a fer-ho per si de cas. No, més que res perquè... Jo tinc un altre mòbil, que segur. Començo, eh? Bona tarda. Bona tarda. Hauré de fer com el Lluís i cridar una mica, no? Bona tarda a totes i a tots. Primer, doncs, que és un honor, no?, que és el primer consell aquí a Font de la Guatlla, on estic com a regidora del districte. Doncs, com sabeu, el canvi de regidoria és producte d'una ampliació de govern a la ciutat de Barcelona, un canvi de govern que ha suposat alguns canvis a les àrees centrals de l'Ajuntament, no?, a les àrees temàtiques de l'Ajuntament, i que també ha tingut afectacions, diguem-ne, amb alguns districtes de la ciutat. En aquest cas, jo havia estat regidora de les Corts fins al mes passat, que es va fer efectiva l'ampliació de govern amb l'entrada del Partit Socialista de Catalunya, que també ens afecta en el Consell de Font de la Guatlla. Jo vinc de les Corts, passo a ser regidora de Sants Montjuïc, que fins ara havia estat el regidor Jaume Sens, que ja no seguirà a districte i portarà les responsabilitats com a tinent d'alcaldia. Jo m'encarregaré o portaré la regidoria de Sants Montjuïc, i en el cas de Font de la Guatlla, que fins ara, doncs, havia estat el Domingo el conseller que ha portat més de prop els temes del barri, doncs ara estarà l'Albert Deucedes, que ens acompanyarà, o que estarem junts amb els consells, però també que amb el dia a dia de les problemàtiques, de les inquietuds i del seguiment més proper, doncs estarà a disposició. També aquesta ampliació, la idea que teníem era reforçar la presència als 10 districtes de la ciutat. Com sabeu, seguim amb una posició de minoria, i això vol dir que totes les regidories gairebé de districte, tenim totes les de districte, tenim també àrea central. Això vol dir no tota la disponibilitat que ens agradaria, però sí intentar tenir molta més presència a territori i fer des de la proximitat, no?, les polítiques que ens hem marcat en aquests 4 anys, dels que ja portem consumit un. Això significa també que ja no tenim 100 dies de govern i de marge, no?, per començar. No n'hi ha hagut un canvi de govern, és una ampliació. La idea és que pot canviar la cara de la regidoria, però no canvia el govern, i per tant tot el procés del PAD, no?, de la planificació d'aquests anys, és vàlida. No n'hi ha cap canvi en aquest sentit. Tots els temes que s'estan entomant, el gerent del districte, tot l'equip tècnic continua, i només, doncs, n'hi ha un canvi en el sentit de la regidoria, i en el cas de Font de la Guatlla, del conseller. I aprofito també per agrair-li al Domingo, no?, que aquests canvis sempre ens trastoquen una mica, i són canvis de noves costums i de nous reptes. Ell tindrà també nous reptes, però ha fet molt bona feina també durant aquest any, i doncs agrair, desitjar-li a l'Albert, doncs, també que aquesta coordinació i aquest canvi doncs sigui el més profitós i es faci sense que veïns i veïnes noteu, no?, cap afectació. També jo, com a regidora, doncs aquests primers dies, que ara ja nova, però ja sembla, ara ja comença a ser molts actes, moltes reunions, portem a més dies molt intensos per les fires d'entitats, per les festes majors. Ha estat un moment en què he pogut estar molt en contacte amb molts de vosaltres, en el cas de Font de la Guatlla, amb alguns temes també molt específics,
Avui parlarem d'un dels temes que crec que fins ara en els consells de barri, però en general és un dels que més afecta aquesta zona de la ciutat, que són els sorolls, que és soroll i mobilitat, diria, no? I que ve molt donat per la ubicació del barri, per com funciona la muntanya, com n'hi ha alguns equipaments, no? Poble Espanyol, hem de dir-ho, els equipaments que més afectació tenen a nivell de soroll, en termes de mobilitat, des de les pràctiques, no? de les autoescoles, però també aquestes activitats de la muntanya, com afecten a la mobilitat per bombejar, no? Per fer la sortida de moltíssimes persones a l'hora després dels actes grans que n'hi ha a la muntanya. Entenem que aquest és un dels temes i per això avui el tema del soroll volíem i heu volgut posar-ho a l'ordre del dia, primer perquè pensem que s'ha de poder objectivar, que hem de poder aprofundir en les arrels per posar també mesures més dures a aquells equipaments que estan alterant el descans i la vida quotidiana de veïns i veïnes, també perquè pensem que la planificació i que tenir doncs, de cara a l'any vinent la planificació de les temporades conjunta també ens pot ajudar aquest objectiu de reduir la quantitat d'activitats que es fan al voltant de la muntanya, a la part de fons de la Gualla, i al final per posar aquelles mesures de control que facin més vivible, no?, i més còmode viure en un barri com el nostre. Després dir també que aquests primers dies d'aquestes primeres setmanes doncs, va haver-hi una sol·licitud, com altres, que estem intentant gestionar-les totes, però dels companys, no?, associats de Salvem el Turó. I aquí vam fer-hi una primera reunió, una primera trobada, on enteníem que és que estem alineades amb una mica amb el plantejament que es fa de revisió d'un PERI que heredem des de fa molts anys, que estava plantejat en termes de mobilitat urbanístics però també d'habitatge amb uns criteris de fa gairebé mig segle i que això es pot revisar i per tant en aquesta primera reunió vam establir una mica el com, per una banda, dignifiquem l'espai, un espai que justament per estar afectat acumula temes d'urbanització provisionals, de no acabar de fer doncs, projectes més consolidats perquè està afectat, no? I perquè sempre doncs, aquesta inversió en zones afectades té uns efectes a la vida de veïns i veïnes i pensem que aquesta és una línia que hem de treballar. I la següent és la revisió amb una taula de treball on pensem doncs, que hem de tenir una sèrie d'actors, no?, per poder analitzar la realitat d'aquesta zona, per analitzar el PERI, com és també l'Associació de Veïns, però aquí entren diferents departaments de Casa Gran que ja estem convidant a començar a treballar-ho. Per tant, volem revisar el PERI, volem veure les oportunitats que tenim d'actualització. Òbviament els veïns parlen de desafectació d'habitatges, aquí és el repte que tenim, és fer un anàlisi i veure les possibilitats. Vam fer una visita on també vam fer un anàlisi una mica de la realitat de ara tinc diverses, però algunes sí que crec que es poden parlar i anunciar, no? Com algunes intervencions específiques en el manteniment, per exemple, de l'esplai Turons. S'ha vist la possibilitat, i jo crec que avui ja podem dir que tot i no tenir data, durant aquest any es farà l'arranjament i la millora d'un dels temes que vam comentar el dia de la reunió, que era el sostre, l'arranjament del sostre, les humitats, tot el que està creant, també afectant els usuaris i usuàries, que a més també majoritàriament n'hi ha infants, i per tant posem la prioritat aquí, però pensem que la millora de l'espai ha de ser un dels nostres reptes i que treballar-ho de manera conjunta també és un repte interessant per posar les prioritats. També en Can Cervera, no?, mirant el tema de la catalogació, crec que aquí és tot un monogràfic que podrem treballar a la taula, però dignificar l'espai i revisar el PERI. Aquest és un dels primeres coses que vaig fer al arribar a la regidoria, parlar amb totes les àrees de l'Ajuntament afectades i intentar ficar doncs, aquest PERI a la revisió com a prioritat de la Casa Gran. També en temes de mobilitat volia destacar la taula de mobilitat. Aquí s'analitzaven, tenim temes històrics, realment, històrics pendents.
en temes de mobilitat no hem arribat a tenir una mobilitat satisfactòria i justament perquè ve molt marcada per les activitats de la zona i no tant per les necessitats del veïnatge. I aquí trobar l'equilibri amb una taula de treball que, si no estic malament, ja s'ha començat a treballar o començarà a treballar el mes de setembre, crec que aquí ens hem de marcar i ja s'ha començat, reprenem en tot cas en el mes de setembre, amb una comissió que analitzi justament aquests desequilibris que n'hi ha en termes de mobilitat, pràctiques de cotxe, no?, que comentava, però que també hem de tenir en compte la mobilitat dels veïns. I aquí també entrava el tema del bus de barri, no?, que és una de les demandes i que n'hi ha diferents possibilitats i aquí haurem de veure quines en marc d'aquella taula, però també amb l'àrea de mobilitat, es podran implementar. Estava la demanda d'allargar el 115, que ve de la Bordeta, que baixés fins a Font de la Gualla. N'hi ha diferents demandes i pensem també que en una taula específica on els responsables de mobilitat ens puguin acompanyar és un dels espais més adients per treballar-ho. M'he apuntat alguns més. Acabo amb aquest, perquè avui estem una mica, veiem el calendari també de les obres previstes, dels temes pendents de Font de la Gualla, i parlàvem de la pèrgola. La pèrgola, justament a l'anterior Consell de Barri, m'explicava el Xavi, i ara crec si preguntes podem entrar, si va quedar cap dubte, que ell explicava justament, i estaven les fotos, les portem per si algú no hi era, de la remodelació de les parets mitgeres del solar, no?, de l'enderroc justament de l'antic restaurant de la Pèrgola. No, doncs, si tothom sap de què parlem. Es va tractar l'anterior, però van haver-hi alguns dubtes, sobretot de la titularitat de l'espai, i va causar dubtes, i és titularitat municipal, i jo crec que es va fer una explicació més extensa a l'anterior Consell de Barri, però n'hi havia hagut aquesta confusió entre la propietat de la fira, propietat municipal, i avui sí volíem dir que és un solar recuperat, que ja es va recuperar i per tant que ara estem en condicions, no, de tirar endavant el pla de remodelació. Que en principi s'estaria executant l'obra entre el desembre i el gener amb un pressupost aproximat de 150.000 euros. Aquesta era una mica la planificació. No he dit tampoc la xifra de l'Esplai Turons, però la remodelació que ja s'està començant justament perquè es vol executar aquest any estaria al voltant dels 50.000-60.000 euros. Procuro donar sempre totes les dades que tenim als Consells de Barri perquè és un espai on es creen dubtes més de minimalista, diguem-ne, no?, més del detall, i crec que és un espai, no?, els Consells de Barri, adients per tenir debats més en profunditat i amb més detall. N'hi ha molts més, tinc un llistat molt llarg, però una mica en el primer mes els que més ens han preocupat i hem vist que s'han de planificar estaven aquí. Tenim un punt de l'ordre del dia que es parlarà del PAT, no?, del procés del PAT i una mica la devolució, i que ens donarà més informació dels temes puntuals, però crec que com a presentació extensa ja estaria bé. Bé, aprofito. Sí, potser aprofitar perquè també el canvi del Domingo a l'Albert, no?, jo crec que ja més o menys us coneixeu, potser jo sóc aquí la més nova perquè venia d'un altre districte, però si volies... No, com deia la regidora, sabeu, ja ho vam parlar a l'última comissió de seguiment, molts de vosaltres hi éreu, no tots, aquí hi ha molta més gent, evidentment, en el Consell de Barri, però com deia la regidora, des de fa un mes o així ens hem incorporat el PSC al govern de la ciutat i al govern dels districtes, i el districte de Sants Montjuïc, com no podia ser d'una altra manera, igual que la resta de districtes de la ciutat, arrel d'aquest pacte de ciutat entre Barcelona en Comú i el Partit Socialista, els regidors del Partit Socialista s'han incorporat al govern de ciutat i els consellers de districte s'han incorporat al govern de cada un dels districtes. Aquí en el nostre districte, fins ara el govern del districte estava composat per 6 consellers de districte de Barcelona en Comú, i ara des de fa un mes, arrel d'aquest pacte, hi ha 8 consellers de districte al govern, 6 de Barcelona en Comú i 2 del Partit Socialista. Jo sóc un dels del Partit Socialista que a partir d'ara seré el conseller de barri de Font de la Guatlla. Aprofito els minuts de publicitat per dir també que seré el conseller responsable del govern en matèria d'esport i en polítiques per i amb les persones amb discapacitat.
i agrair també, igual que feia la regidora, la feina feta pel company Domingo Alonso, la facilitat que ha sigut el traspàs, amb un diàleg molt fluid i molt, molt sincer i transparent. I com vaig dir a la comissió de seguiment, faré allò que fan els futbolistes, no? No puedo prometer victòries, però sí dejarme la piel, i això és el que faré. El que sempre trobareu amb mi és resposta a tot, el de per què es fan les coses i el per què no es fan les coses. No solucions màgiques, però sí un interlocutor amb qui parlar. També volia acomiadar-me com a conseller del barri. Ha sigut un plaer estar amb nosaltres des d'aquesta part. La propera vegada estaré en l'altra part de les cadires, però de totes maneres jo encara formo part del govern i estic a la vostra disposició també del que sigui. Si teniu algun dubte o voleu interlocutar directament a mi pel que sigui, doncs estaré al vostre servei també, com vulgueu. Moltes gràcies. Bueno, després d'aquesta presentació del que arriben, dels que se'n va, seguirem amb l'ordre del dia. Anem a veure. Després diu aprovació, si escau, de l'acte anterior. Com us ho hem donat, amb el vostre permís, com us ho hem donat a l'entrar, mentre es vagi fent la reunió, si algú li vol donar una ullada, i quan sigui al final, llavors aprovarem l'acte, perquè almenys que la gent tingui una estona per donar-li una ullada, que és com a mínim. Una prèvia? Sí. Digue-la. A l'acte de la reunió anterior, abans que ve, gràcies. Per últim punt, es proposava que primer s'haurien de revisar les actes i el que s'ha fet i el que no s'ha fet. I llavors hi havia la resposta que el regidor entona la crítica i creu que és una bona metodologia amb el que fos en l'àmbit faci el que fas, el que s'ha dit i de l'estat de la qüestió. Això continua o serà la qüestió europea? De fet, ho he intentat a la meva presentació també, fer un seguit de temes. Els temes de l'última reunió, perquè van haver temes, van haver el senyor Lluís Flores, comenta la ciutat de Francisca, amb el parc de la Font Florida, i diu, es té una nota de la demanda. No? Com que ha passat? No és just bé. La demanda, com està? Després hi ha un altre que diu, aquí sentim coses, sentim propostes, queixes, aquests quants mesos no hi ha resposta. A veure, el que diu el Carles té raó, avui no portem resposta a aquests punts que posa l'acte del Consell Anterior. El que podríem fer, avui no podem donar resposta a aquests punts, podem fer-ho a partir del següent, o fins i tot una cosa que jo crec que és millor, que és que entomi la resposta dels temes que surtin al Consell de Barri la comissió de seguiment. Que la comissió de seguiment, entre moltes altres funcions, els equips de treball que té, etcètera, dels temes concrets que van sortint a la pròpia comissió de seguiment, sí que es podria informar a la comissió de seguiment dels punts que surtin en el Consell de Barri. Per una raó, ho proposo, si els sembla bé, ho proposo perquè hi ha més comissions de seguiment que consells de barri que estan més espaiats en el temps. I així tindrien resposta a alguns dels temes abans de 8 mesos, no? Perquè a més, en l'última comissió de seguiment que vam aprovar que es reuniria cada mes i mig, així les respostes serien més ràpides. No sé què els sembla. Bueno,
passa és que aquí, per exemple, tenim una... La senyora Gemma va fer una proposta. El senyor Jordi Coca, que és un altre, vull dir, en Lluís Bolle. Què passa? Això no s'aprova a ser de l'acte, eh? Ens estem anant a la pressió. Persones, no sé... No estem seguint a l'acte, no. Sí, digui la proposta que van fer. És que no l'he vist. Ja està allà. Això és debat. Em recordo que la línia 37 i 109 és un problema molt prioritari, ja que s'ha suprimit el servei del 37 els diumenges. Cada cop s'allarga més la freqüència. Jo vull una còpia. Jo, a més, per la gent gran, jo s'ho vull. Òbviament no tenim resposta amb això. Perquè s'està veient amb la taula de mobilitat que van encetar l'altre dia. Una veïna pregunta si les actuacions populars del TROC suposa que cap categoria prioritzar propostes que suposen la votació. És que no et sento, eh? Però no estem al punt d'aprovació de l'acte, no revisió. Però en tot cas, aquí que li podríem respondre? Vull que comença la necessitat de fer el que fa, portar, la porta fluïda, més ampli, com a... Sí, hem pres nota, el traslladem a Paves Jardins, que són els encarregats d'això. Home, en 4 mesos no són 8, són 4, això és del 14 de març. No, no, vull dir... No, sí, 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 el que importa és dir, això, vull dir, està... Sí, i fem seguiment, clar, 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 òbviament. El senyor Jaume Asens comenta que hi ha hagut queixes vinculades a l'ús indegut de la normativa d'estacionament de bombers i guàrdies d'ara a la Pobla, i s'ha donat ordre perquè no ho tinc. Ho té dit? Això és veritat. Però, d'acord, però això en el seu moment vam dir que ho portaríem a terme, i si vostè ara em diu que no s'ha fet, jo, nosaltres ho tornem a recollir i ho comprovem. Val. Es diu que la cuina entre els cabells morados, els internats i no, el Caixa Fòrum, els coixes pugen massa ràpid i posa a posar endavant la sonora al paviment. Això també forma part de... Traslladat a la taula de mobilitat. Sí. La senyora Gemma demana... Val. Vam seguir, no? Sí. Una cosa... Ho seguim? Això es farà, això, les palqueres, es farà el seguiment, no ho seguim, no ho seguim. És que ja es fa, és el que li diu el conseller tècnic, que podem aquí explicar quines són les tasques que s'han fet, però quan diem prendre nota, és que es pren nota i si correspon a la taula de mobilitat, va a la taula de mobilitat, si correspon a parlar amb Guàrdia Urbana, es parla amb Guàrdia Urbana, etc. I en tot cas jo em refermaria amb el que deia l'Albert, la comissió de seguiment ha de servir en part també com per fer un seguiment d'aquests temes i dir, escolteu, va sortir aquell consell de barri això, per què no retorneu, val? De fer el retorn a la comissió de seguiment. No us sembla millor fer el retorn d'aquestes coses, no? Perquè diuen que no. Vale. Vale. Jo... Sí, un segon. Jo només ho proposava pel tema de que deia abans de que la comissió de seguiment es convoca de forma més regular que el Consell de Barri. Totalment. Amb això, amb fer el seguiment, totalment d'acord que era des de la comissió de seguiment. Però si és una cosa que ha sortit de la comissió de barri, jo opino que aquest es pren nota en el segon consell de barri, s'ha de dir què ha passat. S'ha aconseguit allò que es pretenia, ja està, senyors, aquest punt s'ha aconseguit. Aquest punt encara no l'hem aconseguit. Va. Penso que com a consell se'ns ha d'informar, perquè si no de què serveix aquest es pren nota. Em sembla molt bé es pren nota d'una demanda. Però clar, s'ha de tornar en el proper consell, penso, que són els 100 tots, tots els que volem, i el que ha passat en aquell punt. I jo no estava, simplement com a veí del barri, penso que això... Jo vull interpel·lar. O sigui, està bé, però el que passa serà poc operatiu a la llarga, en el sentit que hi ha temes vius que no es tanquen en el següent consell de barri, i temes que venen del...
Consell de Barri anterior i de l'anterior que tampoc no s'han tancat o que encara segueixen vius. Per tant, per donar una explicació de tots aquests temes, és difícil d'un consell a l'altre tancar-ho. Per tant, hauries d'anar repetint tots els temes que han quedat oberts allà amb les funcions de barri. Em sembla bé que el seguiment diari, continuant el faci la comissió de seguiment. Sí, sí. Això em sembla molt bona proposta. En el sentit que és una comissió petita, que reconeix molt sovint, etc. Però després, en el Consell de Barri, penso que no serà més en aquest punt de les tres notes de dir s'ha fet aquesta actuació. No hem aconseguit això. Encara estem tramitant-ho. Vale. És una frase. Sí, sí, sí. No, si li sembla, fem una cosa. Com quan jo m'he presentat, els he dit que no tindria solucions màgiques, però que sempre els informaria de com estan les coses. No? Doncs farem això i vostè té raó. Crec que no és incompatible fer el seguiment a la comissió de seguiment i al posterior Consell de Barri portar els temes a buscar el Josep i no sé, vale, amb el Josep Quadres, amb el tècnic, ja farem seguiment d'aquests punts del Consell de Barri i informarem el següent Consell de com està, si s'han solucionat, si encara no, el per què, com està. Perfecte. Una cosa, és que ens hem passat quasi, perquè us he demanat de que parlessin del tema de l'acte al final, junt amb text i preguntes, no, per evitar... Perdó, he sigut jo, que ho he dit. Això era una qüestió d'ordre, Lluís. Vale, ja està. I ve de la reunió anterior. Vale, Carles, t'ho accepto, que no dic, no dic el contrari, però de totes maneres jo també volia opinar. Llavors, això ho deixem per la... al final, per si hi ha alguna cosa més, per afegir-ho. Llavors, seguint a l'ordre del dia, passaríem al punt següent, elecció representant d'entitats al Consell Ciutadà. Anem a veure. L'Associació de Veïns i Veïnes, Font de la Guàrdia, la Glòria, presenta com a candidat al Consell Ciutadà el senyor Julià Carrasco, que veiem. Vale, ja tenim un. Hi ha algun més que vulgui... Jo vull fer una precisió. Sí. El Consell Ciutadà del districte és això, no? Sí. El proposa, què proposa aquest Consell? Entitats registrades i ciutadans, no? Sí. Registrats. Sí. Bueno, ciutadans... Una part de ciutadans s'escullen aleatòriament a través del padró. Del padró de districte s'escullen aleatòriament... No sé si però han d'estar registrats, no, però han d'estar registrats. Sí. Això és una que va sortir... No, han d'estar registrats. Són aleatoris. Són del padró. Sí, però han d'estar registrats. No. Els ciutadans han d'estar registrats. Entitats i associacions de veïns i veïnes i persones individuals del registre ciutadà. El districte no ho han fet. Sí, sí. Aquest és el de Sants Montjuïc? Això és per la modificació de la votació necessària per arribar al Consell de Barri de 14/10/2009. Però d'un Consell de Barri. El Consell Ciutadà... Sí, sí. Vale. Bueno. Llavors, vull dir, és que no és així. L'últim, li explico, no sé com diu la normativa, però li explico com van fer l'últim Consell Ciutadà per la banda dels ciutadans. Aquest Consell Ciutadà que ara es constitueix, que ara s'està escollint, diguéssim, els representants de Consells de Barri per part d'entitats, es va fer amb una... es va demanar, diguéssim, el padró, diguéssim, a demografia de l'Ajuntament, una selecció aleatòria de tots els ciutadans i ciutadanes del districte de Sants Montjuïc, vale? Per una criba d'edats, gènere, bàsicament, edats, gènere i crec que barris. I barris. Vale? A partir d'allò es fa una criba aleatòria, bueno, es fa una criba, diguéssim, buscada i finalment es fa una extracció aleatòria d'aquests ciutadans, se'ls envia una carta, se'ls informa de que han estat seleccionats per formar part del Consell Ciutadà i que proactivament, si responen afirmativament, passen a ser i formar part del Consell Ciutadà.
Aquest ha sigut el mètode per la constitució del Consell Ciutadà que he participat o hem participat des del districte per generar-ho. Més enllà, el nostre format també és legal, però bueno, més enllà del que hi posi en aquest document, el nostre format està, diguéssim, verificat pel secretari del districte. Val? Molt bé. No, o sigui, aquesta part del Consell Ciutadà és de les persones que diuen està fet ja? Sí, es va fer. Sí, li dic que ja l'han fet. I qui són aquestes persones? Saber qui són? Sí, i tant, li podem passar els noms, sí, sí, sí. Perquè ara s'escollirà de les entitats, no? De les entitats. Sí. Què més hi ha dins d'aquest procés ciutadà? Les medalles d'honor de la ciutat, crec que en formen part de forma... I grups polítics. De segon grau, perdó. I grups polítics. Vicepresident del procés de barri i del procés sectorial, també, directament. I segur que té jo amb els ciutadans i ciutadans que hi ha comentat. I els grups polítics. Haurem de veure quin és el nivell de publicitat que podem fer d'això, però bueno. Sí, perquè hi ha una protecció de dades. No, està constituït per 4 anys. Recuperant, perdoneu, però com a mi em toca seguir l'ordre del dia, jo ja sé que sóc molt emprenyador, però vull retornar a l'ordre del dia. Hi ha algú més, alguna entitat més que es presenti per representar el barri amb el Consell Ciutadà? No? No hi ha ningú més? Sí, és pel tamany del barri. El nombre d'habitants del barri... Però clar, és una mica... Tenim molt de representació. L'associació, però... Per exemple, Poble Sec en té molt de representació. Sí, és pel nombre de població. Però no sé... Jo crec que és una població i tamany. Fem una cosa. Jo, com a conseller tècnic, que veig que us interessa molt el tema, us preparo material i podem posar-ho, proposta, a comissió de seguiment. Si voleu fer un punt per debatre els usos... No, no, les funcions... És interessant, eh? És interessant posar sobre la taula per a què serveix el Consell Ciutadà i quins usos ens agradaria que pogués tindre. No és part de manar carrer. Exacte, vull dir, estaria bé que sabéssim entre tots i totes per a què serveix el Consell Ciutadà, què fa, què deixa de fer i què podria arribar o fer si ens ho proposéssim i si ho volguéssim i no ho sé, allí podem abocar tots una mica més les inquietuds al respecte. Només per a les associacions o entitats, entitats? Que allà no s'estan enterant. Que tenia un problema de... Un micro, és molt passat.
Llavors, seguim. Perdoneu que sigui molt pesat, torno altra vegada a recollir el tema. Com només hi ha un candidat, el donem per bo. Pot... Algú dona que no està d'acord? Vale. Tu no estàs d'acord? N'hi ha un vot en contra. Vale. No, hi ha una paraula allí, hi ha una digues. Paraula. Jo m'abstinc. Una abstenció i una en contra. Per la manca d'informació sobre això, que fa dos dies que tenim la comissió de seguiment, està per la cada dia, potser que hi havia estat, i el sistema. El comissió de seguiment vam dir que hi hauria aquest punt de rellevància. Aquest senyor que està al meu costat, no puc donar-li el vot a favor, molt bé, doncs donem per a... Passem al punt següent. Vinga. Pat del districte. Bueno, us ho presentaré jo, soc Xavier Ferrer, conseller tècnic. També soc el càrrec polític, diguéssim, i formo part de Barcelona en Comú. Llavors, el Pat del districte, per al qui no ho hagi escoltat mai, és el Pla d'Actuació de Districte. Hi ha un Pla d'Actuació de Ciutat que es diu PAM, que és Pla d'Actuació Municipal. Val, això seria una mica el que el govern, és una cosa que no ha inventat el nou govern, sinó que es ve fent des de cada legislatura, i bàsicament és fixar sobre un document aquelles prioritats que aquest govern, o que el govern de torn, tindrà durant el seu mandat. No? Com hem fet nosaltres? Obrir un procés participatiu, bueno, vam començar amb un pat de govern que vam presentar com, bueno, com a responsables de govern, havíem de dir, nosaltres creiem que això és el prioritari, el necessari. A partir de llavors es va obrir un procés participatiu en el que es van aportar a través d'una pàgina web, a través dels consells de barri, a través dels consells sectorials, a través de debats que es van generar en diferents punts de la ciutat. Aquí al districte en vam fer una 25 o 26 en vam fer, de debats presencials, de diferents temàtiques, de diferents qüestions, i els resultats, diguéssim, els continguts de tots aquests debats es van volcar en aquesta plataforma web, en el que va haver procés també de votacions. Bueno, realment les votacions tampoc no són una qüestió que ens han determinat per dir què és el que podem acceptar o què no, però sí que ens servien com a indicadors d'allò que la ciutadania creia més important. El conjunt per tota la ciutat d'aquest procés ha suposat que 22.600 persones s'han registrat a la web i han fet la seva aportació, o han simplement vist les aportacions que es feien per part d'altres ciutadans, s'ha fet votacions. En total hi ha hagut 10.300 propostes a tota la ciutat. En el districte s'han aportat 682 propostes per part de ciutadans i entitats i consells de barri, i en fi. Nosaltres el treball que hem fet és de, ara diguéssim, quan es va tancar el procés de participatiu, va tancar, crec que el mes de, no sé qui ho diria, però abril, a finals d'abril. I el treball que hem fet és una mica d'aglutinar aquestes propostes en actuacions, que són com un calaix més gran, un calaix on s'hi han anat posant propostes. I en total tenim 108 actuacions ara mateix en el PAT de districte. I hem rebutjat 84 propostes per diverses raons, per manca de pressupost, que no teníem competències municipals, bueno, per clau, vull dir,
la gent, els ciutadans, ens han demanat moltes coses, moltes d'elles l'Ajuntament no en té competències i per tant no pot comprometre's a dur-les a terme. Algunes eren molt ambicioses i inclús faraòniques i òbviament també les hem tingut de rebutjar perquè no tenim, de ser, diguéssim, responsables en aquest sentit, perquè la nostra intenció, òbviament, és allò que ens comprometem en el PAS poder-ho portar a terme i rendir comptes a final de mandat, en el cas d'allò que no hàgim pogut fer, que probablement també passarà, òbviament, doncs justificar-nos per què no ho hem pogut fer. I bueno, aquest és el, serà el nostre full de ruta per treballar durant el mandat. Pel que fa al Font de la Gualla en concret, farem un recorregut per les, no són totes les propostes, millor que diguéssim, perquè exclusivament de Font de la Gualla doncs hi ha un cert nombre de propostes, però també hi ha propostes de ciutat que afecten òbviament el conjunt de la ciutat, propostes que són de l'àrea, doncs, jo que sé, de, per dir-ho així, serveis socials, o en temes d'educació, o en temes de, en fi, de les diferents àrees de, la, de, no, de transports, tal, que estan acceptades en el PAM, en el Pla d'Actuació Municipal, i que ens afectaran a tots els ciutadans i ciutadanes de la ciutat de Barcelona. Aquí hem intentat plasmar una mica aquelles que us les sentiu més vostres i que les teniu més properes, i que moltes d'elles provenen de la proposta de PAT que es va comentar justament aquí al Consell de Barri, fa no l'anterior, sinó l'anterior, i que entre tots i totes, a partir de la proposta de l'Associació de Veïns de Font de la Guanya i Magòria, vam recollir. La primera, aquesta. No, la següent, aquí. Per exemple, tenim l'actualització i conclusió del peri del turó. Aquesta és una a la que ens comprometem i que tenim recollida en la proposta de PAT. Bueno, no us ho he dit, però diguéssim, ara estem tancant finalment el document, i finalment serà públic, un document, diguéssim, de govern i ciutadania, per dir-ho així. El procés serà parlar-ho amb els diferents partits polítics, veure de quina manera podem aconseguir els suficients suports per aprovar el PAT de districte, en el nostre cas, i la ciutat, el PAT, bueno, el PAM a nivell de ciutat. Les que com a govern i com a capacitat de govern per invertir i dur a terme ens comprometem per ara són aquestes. Actualització i conclusió del peri del turó, incrementar el nombre d'educadors al carrer del districte de Sants Montjuïc, aquesta... Educadors d'espai públic, diguéssim, educadors de carrer. Seguretat a la via pública és només per moure gent que surt d'un concert avions cap a una banda? No, són educadors socials. Normalment són gent formada en l'educació social que intervenen en l'espai públic doncs, per gestionar bueno, situacions que doncs, poden ser com de... En fi, posem casos pràctics, però uns xavals o xavales que estan fent botellón en un espai, no?, que no molesta... Bueno, doncs, en lloc d'enviar-hi la Guàrdia Urbana i dir que esto ya sanción, que no tampoc, que la Guàrdia Urbana també treballa, de vegades es demana la Guàrdia Urbana perquè salga la borra, i no, la Guàrdia Urbana fa un treball també de mediació en molts casos, i nosaltres estem molt satisfets, la veritat, per aquesta tasca de mediació i de proximitat. Però més enllà d'això, la persona no uniformada que s'aproxima a un grup de xavals o xavales i genera una relació més o menys de confiança i que també doncs, va escoltant, el que, bueno, en fi, que genera una mediació perquè no, aquest problema, aquesta situació, doncs es desbloquegi. No? I seria que hi ha un altre tema sobre la ciutadana perquè s'està una cada vegada més incidisme aquí a la zona i deixa que per una vegada mateix va haver-hi un nanos que va haver més pits una noia de noia s'estava queixant. En clar, vaig intervindre, això és els nanos joves, se fan enfrontar. És un tema que em dona una certa inseguretat més per ser que una filla que no vull que es pot això. Bueno, llavors coincidim que ha d'estar aquí, per tant, vull dir, és una proposta que la tenim en compte i que el compromís és que justament s'augmenti aquest nombre d'educadors de carrer, per dir-ho així. Recolzar i fomentar les associacions. Aquí hi ha grans titulars, Sota d'això, si entreu a la web i veieu la proposta en concret, hi ha l'explicació, aquí no ens volíem extendre molt, però pla per reforçar la implicació en els òrgans de govern i participació del districte, això anem una mica vinculat també a el que diem del Consell Ciutadà, però també al funcionament dels consells de barri,
com millorar el funcionament dels consells de barri i la comissió de seguiment. Pla de comerç, creiem que també és important per a aquest barri. Millora la vorera de Sant Fructuós, això és una proposta concreta que surt justament del Consell de Barri, però també de la proposta que l'Associació de Veïns va fer al respecte. Plans de mobilitat i de transport públic, una mica vinculat al que diem de dotar, per exemple, el segon punt, dotar el barri d'un trajecte de bus. Pla d'equipaments del districte, aquí hi hauria el tema també de la ludoteca que es planteja molt recurrentment aquí a Font de la Gualla, o la biblioteca que també recurrentment es planteja i que bueno, hem de veure de quina manera ho podem fer possible. Pla d'equipaments del districte, que també seria, urbanitzar i obrir Can Batlló a la Gran Via. Aquí hem cregut interessant aquesta per la significació que suposa obrir Can Batlló cap a la banda Gran Via, per la permeabilitat que pot generar també entre gent de Font de la Gualla i la zona de Can Batlló. Ja sabem que no pertany a Can Batlló, però si ho mires al mapa és claríssim i per la gent que viu sobretot en el tram no, baix de Font de la Gualla és el seu front, per tant Gran Via, i és una barrera efectivament, però a l'altra banda tindrà un parc on hi haurà una obertura, hi haurà una sèrie d'equipaments i serveis que actualment ja s'estan posant en marxa. Establir un pla de millora i arranjament dels carrers del barri. Aquí hi ha el detall, però bueno, hem d'anar un a un i veure de quina manera ho podem fer efectiu. Aquí entraria aquest tipus de qüestions. M'he perdut. Establir, vale, aconseguir espais per equipaments al barri. Aquesta és una voluntat, òbviament, perquè no els tenim, però la voluntat és treballar per poder aconseguir espais al barri, per poder ubicar els equipaments demandats. Rehabilitació de la masia de Can Cervera. Aquesta és també una reivindicació força coneguda al barri i creiem que durant aquest mandat la podem dur a terme. Reduir les desigualtats a través de l'atenció educativa prioritària en els sectors en risc d'exclusió. Aquest seria una actuació més de districte, però òbviament podria també repercutir al barri. Aquesta està repetida, al barri del projecte. Elaborar un protocol d'actuació per limitar la contaminació acústica al barri. Aquesta també era una proposta que ens havíem fet al PAT i que nosaltres entomem i que després en parlem. I que després en parlem al segon punt. Per tant, no et fas pesat, però... Deixeu-vos anar, sisplau. No, dic de conya. Acabar camí escolar pendent de Font de la Gualla, que està vinculat també al tema de les voreres de Sant Fructuós. Arranjar l'edifici de carrer Dàlia, com ja ha dit la regidora, que ja estem en ello. Revisar el reglament dels consells de barri, que aniria una mica també amb el que per aquí estem parlant. I vale, aquí, abans de que salteja el cuello... Sí, però abans de que... Dic jo, aquí no hi és tot el que... hem fet un resum, val? I després hem de tindre la consciència de que... Hem de ser conscients de que... Déu-n'hi-do, ens han ficat el llistó alt, que sí? Però creiem que ho podem fer. No, però es pot detallar més. Es pot detallar més i després dir que hi ha molts temes de PAM de ciutat que jo crec que són molt importants i molt interessants per a la millora del dia a dia de la ciutadania de tots i totes que ens afecten com a barri i que els hem de tenir en compte. Aquí només hem posat aquells que creiem que són més identificables per part dels membres que estem aquí, que en el seu moment es van presentar als PAT, i bueno, en fi, us dic, això segueix viu, en el sentit que bueno, hem de parlar amb els diferents partits polítics que conformen l'arc, diguéssim, del plenari del districte, i veure de quina manera podem tirar-lo endavant i aprovar-lo entre tots.
Gràcies. Perdó, una pregunta. Quan podrem veure el llum de tot això? Sí. Fa un any que no veiem res. Home, fa un any que no veiem res, una mica xillada. Fa un any que no hi era. No, hores no, eh? Perdona, eh? No, ja. Jo pregunto quan trobarem la realitat, perquè ara ho heu de veure els partits polítics, tot el cop, i n'hi ha diners, quan començarem amb això. A la comissió de seguiment anirem tenint informació de com està això? A veure, com està això? Sí, en part, això es viu. La realització. Sí. Però això es viu i per exemple, d'arranjaments de... Això és una cosa que estem donant terme. A més del bus, els estem treballant. Vull dir, no vol dir que perquè no estigui aprovat i no estigui encara tancat i ni ser tallat, aquí no s'estigui fent res. Esperem el dia que això estigui tancat per començar a treballar. Nosaltres com a govern treballem ja per aquests temes, perquè creiem que ja són, òbviament, per nosaltres una realitat a complir. Més enllà del document sellat i tancat, de dir això és el que hi ha, nosaltres entenem que al final de setembre seria el moment que el tindria. Llavors, aquí òbviament hi ha la qüestió de pressupostos vinculats amb això, que també hem de veure quina manera els traiem endavant i els podem treure endavant en el futur. Ara tenim el pressupost del 2016, hem de veure com treure el 2017 i com treure el 2018. O sigui, tot això òbviament té una càrrega monetària, no? Vull dir que hi ha coses que potser valen menys diners, però hi ha coses que valen bastant diners. Per tant, la disponibilitat pressupostària a la que estiguem subjectes o de la que disposem en els propers anys ens permetran desenvolupar més o menys òbviament aquests compromisos que aquí us hem expressat. I una reunió del Consell de Seguiment, recorda que s'ha demanat com està. No, és el que diu el Xavi. Jo a la comissió de seguiment us vaig dir que encara no ho teníem i que en parlaríem en el Consell de Barri, que és el que estem fent. El Xavier el que ha explicat són, ell mateix ho ha dit, els grans titulars, els anunciats, que tindrem un document més o menys definitiu i més elaborat definitiu, a falta de pactar-ho amb partits polítics, delegacions de les pròpies entitats i veïns, etcètera, etcètera, a finals de setembre, com preguntava el Jordi. Perdó, a veure, un moment Jordi. Anem a veure, si comencem a fer diàleg, tindrem un problema. No, anem a veure, no, Carles, tenim un ordre del dia. Quan anem a pregs i preguntes, pregunteu el que vulgueu, però deixeu que acabin d'explicar-ho. Tu saps? Tu has acabat? Jo sí. Val. Ara falta el punt. Llavors, Carles, deixa'm seguir, sisplau, t'obreiria. Gràcies. Anem a veure, passem... Activitats productores de contaminació acústica. Sí, aquest títol, tothom aixeca la mà, deixeu-me parlar i després... No, si quiere decir algo del punto anterior. Ah, pues sí, sí. Sí, sí. Sí, no, supongo que es muy ilusionante. Veo por la experiencia que hay algunos temas que nunca aparecen. ¿Qué es la cirugía? Es el tema de los equipamientos y las cuestiones de la sí que ha salido. Sí que ha sorprendido. Supongo que los poderes de los señores el tema de la parte de la biblioteca que producimos que fuera también un espacio familiar y estructural, etc. Y el tema de la están incluidos excesivamente. Quiero suponer, en ese sentido pido una cierta confirmación de que esos temas están en el apartado del plan de equipamiento. Sí, lo he dicho antes, ¿eh? El tema de la biblioteca, de espacios. No, pero hasta que se crean, no, no están enseñando. Específicos para el general, en todos los titulares, no veo en grandes titulares. No creo. A ver, la cuestión: hay un punto que es intentar conseguir espacio. O sea, ahora mismo el distrito no tiene espacio físico para construir nada en Fondo de la Guaya. Este es el problema principal que tiene Fondo de la Guaya. ¿Vale? Primero tengo que conseguir una parcela, un espacio donde poder
construir, ¿vale? Por lo tanto... Yo simplemente pregunto porque es un tema que ya estaría al final, ya lo veremos en el comité de seguimiento, pero noto que siempre hay una cierta carencia a considerar el tema de Yecla como una cosa accesoria, cuando somos el porcentaje de población bastante más elevado en el fondo de la valla que, por ejemplo, de la juventud. En toda la ciudad. Y no sé por qué sistemáticamente pareciera que no existiera, pareciera que en los equipamientos del barrio la gestión de la Yecla no existía. ¿Cómo, como representante de Yecla, en este caso de mayoría de pensionistas, ya hice alegaciones específicas al padre, hicimos, y las otras atribuciones de la Yecla también, las principales son, desde hace mucho tiempo, es la inexistencia del equipamiento específico, un casal o lo que sea, para la Yecla. Segundo, hubo una propuesta de adecuar las tarifas de los cursos de formación y actividades en general de las entidades del distrito, del barrio y del distrito, que contemplaran un cierto cuota de rebaja para ella, a perder, no digo. Esos temas están, pero veo que siempre esos temas, ni siquiera los grandes títulos aparecen. Mereces hacerte una apreciación solo en eso. Esta última parte que has dicho, por ejemplo, no puede salir en un PAD de distrito porque no es competencia nuestra, ¿vale? Esto tiene que salir en todo caso en el PAM. Y esa aportación que se ha hecho a través de la plataforma que haya podido entrar, nosotros, el sistema ha sido... Cuando una cosa que se nos pedía desde un consejo de barrio, desde una sectorial, pero que no era competencia del distrito, lo hemos derivado a ciudad. Ciudad, con el PAM, lo incluye o lo excluye, pero en fin, el que haya hecho esa aportación recibirá una respuesta realizada desde el área correspondiente que tiene la competencia para hacer esa, llevar a cabo esa política, y la asume o la rechaza, pero no es de distrito. Y luego, para decir que no tenemos sensibilidad, no, ya lo sé, exagerando. Cuando hablamos del bus de barrio, o el bus que cruce gran parte, es para la gent gran también, ¿vale? En gran parte es para la gent gran también, que es la que tiene menos movilidad o menos, ¿no?, capacidad de movilidad. Por lo tanto, a veces hay cosas que se resumen en un casal de gent gran, pero que eso es un esfuerzo económico y que tenemos de ver cómo lo podemos hacer. Y hay otras, como un bus de barrio, que también en muchos casos es utilizado por gent gran, que también es un esfuerzo económico muy importante y que, bueno, hemos de decidir y hemos de ver cuál priorizamos, ¿vale? Un poco para que seamos todos conscientes de lo que significa priorizar. El otro tema, este sí de gran, que no está en el titular, es el plan de la comunidad para la zona de ocio. Ese recuerdo que está contenido en el plan anterior, en el plan que hicimos anterior de las aportaciones generales, y está discutido también en la necesidad de tener un plan específico de movilidad para la zona Reina María Cristina, área. Y eso sí que lo veo por el chile. No sé si es del distrito, del Ponte de la Guardia o de quién, pero por ahí no lo veo. Bueno, Ignacio, en todo caso, aquí hay grandes cajones donde hay varias cosas metidas, como puede ser el plan de movilidad, y que lo que estabas diciendo ahora entraría ahí, por ejemplo. Vale, una palabra más. Totalment d'acord que no hi ha espais al barri per que són molt difícils de trobar espais per fer nous equipaments, totalment d'acord. Però teníem, disfrutava fins fa, no me'n recordo si un any i mig, dos anys o tres anys, perquè el temps passa volant, d'un espai que deia, no era biblioteca, però com a... Aquí al Caixa Fons.
el van tancar. Jo no sé si van donar alguna explicació, però no. Un dia em vaig trobar que a dintre de tal dia era un dia. Això era privat, no? I era un espai gratuït, pagat, això era privat. Cada caixa privada, el CaixaBank, ara, la Fundació La Caixa, no diré cap alternatiu, suposo que ja tothom se'l pot imaginar, el va tancar, jo no sé si des de l'Ajuntament, des del districte, des del Consell Ciutadà, es pot fer alguna gestió, perquè està clar que tenim un dèficit d'espais. Aquí al costat tenen un espai gran. Està clar que a l'estiu, i ja som al següent tema, hi ha veïns, a mi no m'afecta, però hi ha veïns que es queixen, o es queixaven altres anys, de sorolls. Suposo que aquests sorolls, en metes, estan permesos per l'Ajuntament, no dic a l'actual govern, parlo Ajuntament, com a entitat que governa, en el sentit que se li dona permís. Home, a mi em sembla molt bé que se li doni permís, però es podria demanar una contraprestació. I aquesta contraprestació és un espai que tenia l'habilitat, que ha d'estar tancat. Perquè si entreu, simplement hi ha unes portes. Dintre no sé on van fer, però hi ha unes portes. No s'utilitza per res aquell espai. I per tant, simplement és que l'obri, demanar-se que l'obri, que simplement han de posar una persona a vigilar, que és el que tenien, I per tant, hi havia una sèrie de gent, no sé si de barri o no, que l'utilitzava. Jo de tant en tant també anava. Reclamo per la meva part, però imagino que molta gent que era del barri jovent, no tan jovent, gent gran, menys de mitjana edat, etcètera, que l'utilitzava. Em sembla que aquí l'Ajuntament o el districte o el que té un punt de pressió a la Caixa, aquesta entitat tan poc poderosa. Ets ho anotem? Però mai com a contraprestació que tindrem que aguantar sorolls. A veure, més que res, no, és superfeliciós. És molt dolent. Val, no ens diem amb diàlegs. En tot cas, però Caixa Fòrum no seria un lloc de queixa de sorolls, tampoc, no? Vull dir que no podríem fer molta contraprestació, però no és, però no és. Però no ens ha arribat per ara, queixes de Caixa Fòrum. En fi, no podria ser una contraprestació per això. Però em sembla molt bona la idea, si et sembla, jo la recullo i comentem amb el govern i veiem de quina manera podem arribar sentant-nos davant del senyor... O sigui que no perdem de vista que estem parlant d'una entitat privada que pel seu espai pot fer el que vulgui la... No, si és relacionat amb això, sigaríem amb els punts perquè no es torna verd de paraula. Sí. Això de la Caixa de Fòrum... Sí. Fan sorolls. Perquè en aquest barri la contaminació acústica és... Sí, és el següent punt. Si volen, passem al següent punt. Entrem. Ara enllaces. Pactes amb Caixa? Els estic eliminant. No. De on, perdoni, de on? Els cables que pengen de on? Sí, de les façanes de les cases. Ah. De les telefòniques. Necessita tots. Sí, no, vale. Però les telefòniques és un cap. Pengen, agafen un cable, foraden la façana i entren a casa teva. Això no és tot. I això no s'ha parlat i no es parla. Ni per la televisió, ni per la ràdio, és un tema que tenim. I això jo penso que ho podríem tomar de prendre nota, perquè és un penso que és que i després la segona, que és la contaminació acústica del banc, és nada, impressionant. La Caixa Fòrum també s'ha de ser. La música de les fonts, poble espanyol, les maratons, el que vulgui. Aquí no es pot trobar. Vale, amb això que diu la senyora, si li sembla, podem enllaçar-ho amb el següent punt de l'ordre del dia. Que... Sí, sí. Ja. Com deia, el punt que vostè està parlant, que és el soroll, nosaltres li hem posat a l'ordre del dia, que suposo que tenen, un nom així una mica, activitats productores de contaminació acústica, és a dir, soroll. Vale? Sí, però deixi'm parlar, sisplau. Sí, deixi'm, quan acabi, si intento explicar-me, parlem.
com diu la senyora, no és un problema nou, és de fa molts anys, de moltíssim... De fum, de molt... Bueno, fa un minut eren 30, ara ja són 35. No, 30, 35. No feu diàlegs. Bueno, en tot cas, tots sabem de què estem parlant, vosaltres millor que jo, que no visc al barri, visc a la Bordeta, i no m'arriben aquests sorolls. N'hem parlat moltes vegades, la última vegada que en vam parlar d'aquest tema i que va sortir va ser a la comissió de seguiment que vam fer el passat 27 de juny, on era un punt de l'ordre del dia, i allí mateix vam decidir que fos un punt de l'ordre del dia d'avui, precisament per el grau, anava a dir de molèstia, no, del grau de cabreig amb raó de molts veïns i veïnes, que a més en aquesta època de l'any aquest problema s'agreuja, un, perquè hi ha més activitat i hi ha més soroll, i dos, perquè fa calor i la gent a casa obre les finestres. No? És un problema greu durant tot l'any, però aquesta època de l'any encara més. En aquella comissió de seguiment del passat 26 de juny, jo mateix vaig explicar que al cap d'un parell de dies el districte tenia una reunió amb el poble espanyol, perquè és evident, vostès han parlat del CaixaForum, de les fonts, etc., però per les queixes que ens arriben i pels comentaris que vostès mateixos ens fan, creiem que el principal problema rau al poble espanyol i la terrassa, no sé com es diu, vale? I per això mateix el dia 29 el districte es va reunir amb el poble espanyol per parlar d'altres temes, però també d'aquest, i se'ls va exposar el motiu, i la veritat és que la gent del poble espanyol va tenir una doble reacció, una de sorpresa, de certa sorpresa pel grau de molèstia i de cabreig, són conscients del soroll, però no eren conscients, el qual ja està bé que ara ho siguin, del grau de molèstia no. I van mostrar també una predisposició molt bona a fer el que puguin per solucionar-ho, perquè és una de les seves polítiques, és estar bé, de fet, ells, un dels seus objectius és relacionar-se el millor possible amb el barri i tenir la màxima comunicació i col·laboració amb el barri, amb la qual cosa són els primers interessats en que la gent del barri no estigui molesta ni cabrejada amb ells. Vale? Arrel d'aquesta reunió i de entre cometes, sorpresa del poble espanyol pel grau de cabreig, es va fer una reunió dos dies després, el divendres 1 de juliol, amb el propi poble espanyol i a l'associació de veïns i algun dels veïns que havia estat a la comissió de seguiment i que més havia mostrat preocupació i molèstia per aquest tema i que podia anar a la reunió. Vale? En aquesta reunió, el poble espanyol, jo no vaig ser-hi en aquesta reunió, els he de confessar, perquè era en una hora en què era impossible perquè estava treballant. No sé si saben que ser conseller de districte no és una feina, sinó que tenim la nostra feina i això ho fem fora de l'horari laboral. Aquella reunió coincidia en el meu horari laboral i no vaig poder dir ser, però sí que hi era en Josep Quadres, que ja el coneixeu, és el tècnic de barri, i en aquella reunió la predisposició del poble espanyol la veritat és que va ser molt bona, es van donar diversos arguments en els veïns i es va arribar a un cert acord que ara els explico i que ja els avanço que els semblarà insuficient, però i com sabem que els semblarà insuficient, a més els hi proposem una altra cosa. Però abans d'això voldria explicar també que aquestes molèsties sabem que són reals, les hem constatat, ens han arribat per múltiples vies i són més que evidents, però també volem que sàpiguen que el districte ja ha fet unes gestions prèvies abans d'aquest període estival, que és en el calendari d'activitats que hi ha al poble espanyol i a la terratxa, que és força elevat d'activitat de concerts, el districte ja s'ha encarregat que encara no fos més elevat, és a dir, es volia, per exemple, que hi haguessin activitats del sonar al poble espanyol i el districte... El districte... Què? No, un aclariment. El districte va fer que hi haguessin menys activitats de les que el poble espanyol volia. Amb això no estic dient que sigui la solució perfecta, etc., però que el districte ja ha fet algunes actuacions perquè el calendari encara no fos més ple d'activitat. Amb la reunió del divendres 1 de juliol es va proposar crear una taula al mes de setembre entre poble espanyol i veïns
per trobar possibles solucions i col·laboracions, i com els he dit, això ja sé que no els semblarà suficient, perquè em diran, i amb tota la raó del món, està molt bé això al setembre, però fins al setembre què? No? Doncs fins al setembre el que proposem i el que proposem des del govern és col·locar de la forma més ràpida possible sonòmetres, el nom tècnic és sonòmetres en continu, que són uns sonòmetres que recullen i graven el so permanentment, i col·locar-los en les vivendes, a casa dels veïns més afectats i que més queixes ens han traslladat. Això solucionarà el soroll, el sonòmetre? No, clar, no. No, però amb el sonòmetre podrem obrir expedient al poble espanyol si el volum és superior al que marca la normativa. Sisplau, sisplau. No fem diàlegs. No, però així... Ja acabo. Fem un torn de paraules. Acabo. El que proposem són tres coses. Una és la instal·lació d'aquests sonòmetres a les cases dels veïns més afectats. Dos, al setembre obrir aquesta taula amb el poble espanyol, en la que nosaltres com a districte també hi serem, i crec que és una bona via i una bona predisposició, no suficient, evident, però crec que és una bona via i una bona predisposició per part del poble espanyol, i està a sobre de les activitats que, com vam parlar a la comissió de seguiment, el tema aquest que hem parlat sempre, de que el poble espanyol, quan fa activitats pròpies, controla molt més el so de l'esdeveniment que quan lloga a tercers. Està a sobre d'això també. Ara em tiren la cavalleria. Sí. I la gent que surt de l'espanyol i es posa aquí davant meu de la casa, aquest és l'altre tema. Fins a les tantes de la matinada, amb aquesta gent jovent, gamberros, digue-li com vulguis, què se fa amb aquesta gent d'aquí? La Guàrdia Urbana? L'educació que no ve. Que vagis a l'Ajuntament. L'Ajuntament que vulguis a la Guàrdia Urbana. Què se fa? Què se fa? Jo hi he demanat la paraula. Bueno, jo voldria, només que ve, és l'algarisme, aquest jardí, la veritat, se va vendre per una cosa i s'ha fet una altra. Un bar per nens, per criatures, fa vergonya, perquè només hi ha un enclinxador i una taula de timbot pel botelló. Bé, peces pels gamberros, que es ve cada dos o tres fent forces, venint aquests que l'han tot tatuat, que no sé si eren bones persones o no, però el que fan aquí són de gambarrisme. I la veritat, no se pot fer res. Qui? El quin parc? Sisplau, d'un amunt. Vale, el que passa, perdoni. Sí. Espera, que gestionarem les paraules, hem de ser aconseguint més ordres. Jo tinc més i no puc anar aquí. Fem tres preguntes i les responem, vale? Llavors, és la meva feina. A part dels nostres que portem, com diu ben bé la senyora del Quintí, amb gent més de tot, jo ja he tirat la tovallola i me'n vaig a fora. Perquè aquí no es pot viure, a l'estiu. Hem trucat perquè... Disculpi, senyora, disculpi, de dir-ho. Sou polítics i com a tant us comporteu. I precisament, si sou polítics, hauríeu de resoldre les vostres mateixes propostes. L'Ajuntament té una normativa de soroll i no la fa complir, mai la fa complir, mai la fa complir. Per què esteu aquí allà per la soroll? Per què els presenteu? Per què els enganyeu cada any? Fareu per setembre una taula. No serveix de res. Compliu la vostra obligació. Heu fet unes normes acústiques, per què no les feu? Per què doneu permisos? Que s'ha vengut que a sobre heu fet unes rebaixes d'actuació. Mentida. Tot el que feu diuen és mentida. No feu res. Poble espanyol, Terrassa Amèrica, les pròpies fonts, els cotxes del passi jardins, cada dia contaminació acústica, cada tarda aquí a casa vostra, a la porta vostra, no fem res, propi ajuntament. Els gamberros, les autoescoles, si no viviu aquí i la sobre no fem res, de què serveix tot això? És una pantomima tot això, senyors, és una pantomima.
i que el poble espanyol a veure, un moment el meu nom és Francisco Bautista. No, és una pantomima, home. No, no, això s'arrenca de seguida, no donant permisos. I fer complir amb la pròpia seva proposta. Però clar, ja ho podeu. Però tu que ets acabar, a veure, m'agradaria dir tot un seguit de coses respecte, si em permeteu. Vale. No, canvieu del poble espanyol, no només el focus d'escoroll. Hem de sumar el poble espanyol, el sonar, permeteu que digui, que és veritat el que dieu, que se'ls va tancar la sosa, s'anava al sonar de mica de l'altra banda, però què passa? Que la Terrassa per l'Espanyol deuen l'avantatge que el sonar s'ha muntat, criden en paral·lel a la seva gent, us puc jurar que surt de Tichoni a Manx, a Tichoni que s'ha entrenolat al terra de casa a la nit. Sí. I a les 3 i 4 de la nit han trenolat al terra, o sigui, així de clar, o sigui, que notaves vibració com un tambor. I què heu fet? Això és terrible, sí, permeteu-me ara que acabi. No només el poble espanyol, venen els canalis de pisos, tanqueu aquí baix i foteu això, l'espectacle de música a tope de vestidat. Venen l'ajuda qui sigui, munten l'espectacle i baix, finalitzacions de curses, inicis de curses, tot aquí. Escolta, volem viure. Aquest cap de setmana passat us ho vaig dir el que passaria. A l'anterior quan veia eleccions, zero soroll, perfecte, venien eleccions. No em digueu per què, suposo que no s'atreveixen a fer soroll per no espantar la gent. Aquest cap de setmana ha sigut un horror. Us diré la llista del senyor José Tallón, veí que va participar a la reunió amb el poble espanyol, ha facilitat el propi poble espanyol de festes. Us posaré un exemple d'aquest cap de setmana. Divendres 1 de juliol, festival Be Proud My Friend, a la plaça fins a les 12 de la nit, un divendres. El dissabte fins a les 3 de la nit. Com s'autoritza fins a les 3 de la nit, per l'amor de Déu? Això ho autoritza vosaltres. 3 de la nit, el tinc directe al poble espanyol, la plaça. No vaig dormir. Simple, no vaig dormir. Portes tancades, de finestres de casa, no sé ni la tele de casa meva. És molt trist. Això realment és molt trist. I així tantes altres. La Terrassa va passar el dia del sonar. Va fotre les truendo brutal. Que si el branch electrònic, que si pues, tot, escolta. Això és un lloret de mare a l'obèstia. És un lloret de mare a l'obèstia. Aleshores, estic d'acord amb tots ells que les normes no van conflictar. Jo em faig una pregunta. Si una discoteca petita al cap d'una, dos, tres denúncies la tanca, per no es tanca això? També és una concessió de l'Ajuntament i clar, vosaltres podeu tindre aquesta potestat. A part que la Terrassa sigui una concessió individual dins del propi poble espanyol, n'hi ha d'altres. Finalment tot és una cadena que va per a una concessió. Aquesta concessió sou vosaltres que heu de fer això. Els veïns se'n queixen que la sortida de la resposta d'aquí al Gran Sant Portó, a la sortida punxen rodes de cotxes, ratllen cotxes, ratllen els cotxes. Això és brutal, no es pot viure així. Quan acaba la concessió? Abans, gent que li espitza una noia, què és això? La policia, la truco, i sé que no va, no, perdona, us digui, però és que ni veniu, i el dia que veniu em diu que feu tot el que podeu, aneu allà, dieu, baixeu, si us fan cas baixen, les veus que heu marxat, no tornat a pujar. És més barat pagar les multes que el negoci que comporta darrere. Això és infumable, i com diuen per aquí, 30 anys, o els que siguin, jo he nascut aquí i ja fa 50 anys, i això ha sigut tota la vida. I l'únic que acaba de tancar la Terrassa, i te recordes, Lluís, que ja fa anys això, jo mateix un amb altres persones matinant, gravant amb sonòmetres particulars, simultanis particulars, sense que han atestat allò que s'havien passat, que se'ls va tancar simplement perquè han fet una activitat fora del normal utilitzant l'escala d'emergència, perquè si no, no hauria sigut pel soroll. Però una de les coses que a mi m'agradaria és, ja que estem movent tot això i trobarem solucions, i estic segur que en trobarem, que sigui per sempre, no torna cada any a tornar a discutir, perquè quina acció ens queda als veïns? Perquè ens diuen, ficarem això, d'acord, totalment d'acord, vineu a casa, fiqueu els sonòmetres, estic disposat a ajudar en tot el que necessiteu i estic per col·laborar. Però si el sonòmetre al primer dia diu que ja anem malament, tanqueu-vos l'endemà. No espereu al setembre, pel setembre ja passa l'estiu, hem patit malament, quan ells que se'n van perquè estan amargats, i jo estic aquí un dissabte tard, aquest passat, van fer això que us he dit, en teoria era per les nits, però els matins s'assejaven, això no us ho posen aquí, eh? Els matins s'assejen. A les 10 del matí estava sentint el pom, pom, pom. A la tarda tornen a assajar, pom. És que no tinc divendres, ni dissabte, ni diumenge, tranquil·litat a casa meva. Jo muntés a casa meva una festa, i divendres, què passaria? Eh, que enviaria una guàrdia urbana? Segur que la enviaria. Ja ha passat fa anys. Per què no ho feu? Per què no ho feu? Per què no compliu les vostres pròpies normatives? La proposta quina és? Farem una taula al setembre? Senyor, no se feia de res. De res. Compliqueu-vos. Perdoni, perdoni, però és que hi havia més paraules. Sí. Ei, qui gestiona les paraules? No, no pot, ell. Gestiona jo.
però vaja, que no, que jo gestiono les paraules. No, que l'estic posant, potser. Les de gestionar els tons. A veure, un segon. Primer vostè, després la senyora i després al fons, va? I aquesta senyora d'aquí, la d'aquí a darrere. Algú més? Ara el mateix. Vale, fora. No, però estem parlant, no? Vull dir, ni que... Només, només, no sortiran més. Nostres sortiran més. Però així, així que... Espera, Ignacio, un segon. Carles, la senyora i vostè. A veure... Això no és útil ni... Sí. Hi ha una normativa de sorolls. Hi ha un cos que fa complir les normatives, que és el Barri. I hi ha una autoritat, que són vosaltres, que són els comuns, que és el que diu que s'ha de fer i que no s'ha de fer. Portem anys tractant aquest tema. Poseu la cara si ho veus. Tenen raó, però no feu res. Feu molt poc. Jo dic una cosa, ostres, ara que vosaltres esteu al govern, vostè és un govern, també quan no s'està al govern, que és un govern que s'ha venit a fer una entrada amb tot aquest tema turístic, ha tingut aquesta valentia, però perquè no, perquè no se'n seu el tema, és un tema preocupant. Aquí hi ha veïns que ja estan cabrejats, ja se'n van i tal. Feu alguna més que la taula, perquè la taula ja estava previst, està previst que hi hagi una taula de fer un protocol d'actuació, però per molts protocols, per molta taula, per moltes reunions amb cívics que fan cada i passi, aquests que acabes de dir del bon del tot l'espanyol, això no s'arreglarà. S'arreglarà aplicant la normativa actual vigent sobre aquests temes. Així de clar, podeu un cop de timó amb aquest tema, home? És així, és que si no, no hi parlarem molt, però... Vale, tu. Jo reitero el que està dient. Aquest és un problema que ve de fa molts anys. Val, val. Doncs llavors, si reitere, ja ho tenim entès. Hi ha més paraules. Sí, però, diguéssim, a veure, no tenim tota la nit, vull dir, és per una qüestió d'agilitzar una mica, si ha de portar alguna informació nova, sí, si no... Gerent. Gerent. Sant Andreu, no? Sant Martí. Sant Martí. I ara ha solucionat, no tot, però els problemes continuen. Llavors, és un problema que no hi ha manera de solucionar. Val. Ignacio. Ignacio. Preguntem també si n'hi han d'altres temes per anar tancant. Sí, sí. Bastante extensamente. Quiero recordar que hubo un compromiso, aparte de la futura reunión que iba a tener por ejemplo, hubo una reflexión conjunto de que era necesario, además de las negociaciones que fueran con el pueblo español, era necesario ya empezar a aplicar la normativa vigente. És que per això no som nosaltres. Hi ha una pregunta, mía en particular, que dije, que pregunté, se me dijo que no había problema, si había algún problema económico para que se incrementara la actividad inspectora en estos temas. Estas cosas solo se solucionan y hay una actividad inspectora que ha cumplido las leyes. Es más, son actividades comerciales privadas de las cuales tiene beneficio. Entonces no es posible que el uso del servicio del espacio público sea a costa para unos beneficios de una actividad comercial. Eso no se permite en ninguna actividad comercial que haya un
utilizar la actividad inspectora. Sí, lo hemos dicho. No solo la actividad inspectora, empezar a sancionar, hombre. Sí, eso es una sola. Vale, Ignacio, queda claro. Hi ha alguna altra cosa que no s'hagi dit per no ser repetitius? Sí, sí, sí. Relacionat amb això, evidentment. No? Independentment que s'ha solventat tot el soroll, també una de les coses per ajudar que hi hagi menys batipull aquí és perquè no distribuïm les festes, que sembla que totes es concentren en un juït, que sembla el poc de festa de tota Barcelona, distribuir-les en altres barris. I es fan coses al fòrum. O podem distribuir altres barris que no tenen res, diguis Pedralbes, Sarrià, altres barris que també tots som ciutadans, no? Les coses són veritats, paguem els de sempre, paguem els de sempre, hem de repartir tots els barris, tots som veïns, no? Doncs distribuïm les llicències per fer finalitzacions de carreres, festes roqueres, festes el que sigui, perquè la Vicuna Maria Cristina és el centre de festes, jo no m'esforç, sisplau, vingueu altres barris al benefici de disfrutar d'aquestes festes, no només nosaltres. Parlo jo, si voleu. Bé, moment que ara... I, bueno, missatges aquests. I aquests són activitats. Jo intento contestar, no, bueno, no és contestar, és fer comentaris, però realment no és que ara treurem una varita i direm que la concessió de 25 anys del poble espanyol desapareix i que demà estarà tancat el poble espanyol, perquè aquesta bona notícia que seria, no, veient també el nivell d'ànims amb aquest equipament en particular i amb les activitats que realitzen al voltant, no és una notícia que donaré ara. Podem dir que tenim dos objectius i que el que diem ho intentarem complir. El primer és reduir l'activitat. I reduir l'activitat, estem parlant de les activitats de ciutat que feia referència ara a l'última intervenció, que és cert que és un dels espais que té les condicions, a més, no? Per urbanístiques, de seguretat, que ens permeten, doncs, que actes de ciutat grans es celebrin i es miri a la ciutat. I de fet, la taula de ciutat, que és una taula de coordinació dels grans esdeveniments de ciutat, que és la que coordina, ja té des de fa uns mesos aquesta mirada d'intentar, ei, que sempre acabem dient, doncs, que se'n vagin a Montjuïc, perquè jo des de que sóc regidora ho noto, perquè tenen una facilitat, perquè té unes característiques, i si n'hi ha conflicte, i si ens falta, i si ens estan demanant un espai, ens anem a Montjuïc. Això anem a intentar revertir-ho, dient que no és una vareta màgica de demà es desapareixen les activitats, però sí d'una manera valenta, dient que Montjuïc no és l'espai perquè hi vagin totes les activitats, que ja tenim la fira, i que ja tenim museus, i que ja tenim a una sèrie d'activitats relacionades. Segon, anem a exercir, com deia també l'Ignacio, és d'institució inspectora d'elles. Anem a fer inspecció, però per fer inspecció necessitem posar els sonòmetres, tenir, objectivar aquest soroll i posar-nos durs. I posar-nos durs en el marc del que esteu recordant tots veïns i veïnes avui, que és l'ordenança, amb les seves limitacions. Perquè l'ordenança no és jo vaig demà i ara que ho he demostrat vaig i tanco el local. L'ordenança no funciona així. I aquí està l'expectativa que també ens creem quan es creen marcs reguladors. Els marcs reguladors són molt limitants. I moltes vegades has de fer la tercera vegada per la primera multa, la cinquena vegada, vaig a revisar-me. I aquest és també un del compromís. Per fer complir aquesta ordenança, tot el marc legal que tinguem, perquè no és la meva especialitat, i ara veig que caldrà, a Font de la Gualla, a posar-me en com fer complir aquesta ordenança i com treballar per enfortir aquestes inspeccions i aquest límit que li hem de posar a la muntanya de Montjuïc. Bueno, deixa afegir una qüestió només. Un segon. Les ordenances a nivell... No sempre, a nivell d'activitats, no sempre, això no sempre. A nivell d'activitats, més enllà de lo que són les activitats del poble espanyol, que diem casa a part, val? Les activitats que es fan a l'avinguda de Maria Cristina i tota la zona dels ponts, no hi ha activitat que es faci actualment, des que hem arribat nosaltres, almenys, que es faci sense un informe d'impacte acústic. Ei, no, escolta, l'informe d'impacte acústic, entre altres coses, fixa i limita amb limitadors i fixa quins són els topes màxims i l'impacte que genera en els... Escolta, t'explico el que és un informe que actualment la llei i la normativa, o diguéssim, quan tu fas aquest informe d'impacte acústic, s'entén que la llei està continguda en aquell informe de pacte, val? I hi ha una vigilància i un seguiment d'aquell acte i de l'impacte que els veïns reben respecte a aquell impacte. Això us ho dic que es fa des de l'acte de la marató o el que sigui,
fins a les avaneres que es van fer fa un mes, val, que organitzava una entitat, val, va fer informe d'impacte acústic. Tota i cada una de les activitats que es fan a l'Avinguda Maria Cristina i Fons de Montjuïc tenen un informe d'impacte acústic, que és un sistema reglat de controlar el so de determinades activitats. Ho dic, que no és útil i que, no, i que diu que la llei està permetent uns sorolls i un so que està per sobre. Podem estar d'acord, però hem de canviar la llei. Hem de canviar la llei, perquè el que demana... És el que et deia, la llei potser és el que cal adaptar per ajustar les necessitats. Podem estar d'acord. No hi ha res en compte que no es faci, segur que es fa, però potser cal reduir els nivells. Sí, perquè si no... Sí, perquè si no... Va. Sí. Maria Cristina, molta molt, molt, sí. Quan aquí no van fer la festa, ens van fer la festa gall, van tancar el passeig, van tancar el Maria Cristina. Vaig pujar a la plaça Espanya, cap a casa meva, vaig arribar al final de Maria Cristina a la dreta, que estava a la pèrgola, jo hi havia una escola automàtica i allà estava ballat. Em va fer tornar a dir que la plaça Espanya pujant de l'eixi. Quan va ser això, senyor? El 9 de juliol de l'any passat, perquè ara tornem aquest cap de setmana. És perdida, eh? Perdó. Aquest any ja no. Comença aquí, però acaba... Jo m'ho puixava a l'escola automàtica, ho puixaré per l'altre cantó i no m'ho deixo. No, estava a l'escola automàtica tancada. I vaig tenir l'enrere fins a la base d'escola. Això que consta. D'acord. Jo vaig estar. Feia un apunt? Li feia un apunt, eh? I no és per excusar-nos, eh? Però el 9 de juliol nosaltres tot just havíem rebut el... No, ho dic perquè el nostre compromís és que Maria Cristina i el que és Avinguda Ferrer i Guàrdia no es talli mai. I mai vol dir mai. I mai vol dir ni al Saló d'Automòbils, si pot ser. Val? Que, és la màxima que ens estem plantejant. No m'ho invento, eh? No s'ho inventa. Sí, sí. Sí, ja, per ser efectius, per veure que vostè s'ho agafi per fer aquest tema. Sisplau, quan s'hi treu reunió, porti'ns aquí al Consell de Barri, porti'ns el nombre d'actes d'infracció que s'han aixecat per qüestions de sol en tot aquest barri. A veure, és important. Ja no dic moltes actes d'infracció, vol dir que hi ha anat algú allà i ha aixecat acte. Hi ha quantes actes d'infracció ens pot portar vostè a la propera reunió que serà vist de 6 mesos o de 3 mesos, com deia el senyor Serres. L'última la vam fer fa 4 mesos i la següent la farem d'aquí 4 mesos. Què li sembla? Que són 3. Sí, farem 3 a l'any. Sí, senyor. Hi ha alguna paraula més d'algun altre tema? No, no, perquè... Passaríem al punt següent. De la contaminació acústica. I no som conscients. Per parlar dels gossets. Per parlar de... Jo no t'escolto. Estàs parlant a mi, no? Vale. No, no, si hi ha alguna paraula d'aquest o d'un altre tema. Bueno, la contaminació acústica justament davant de Port Espanyol, al carrer d'Àlia. Resulta que en la zona vaig baixar a casa de Port Espanyol i va vindre a casa i em van dir, tens 0,40, 45, o sigui, fins a 0,50 no és res de l'intensitat, no pots fer res. Vale. Jo no coneixia la llei, els 2 o 3 dies vaig passar per l'alcaldia i vaig preguntar, i em van dir que no, que era 0,35. Li vaig respondre jo, que vam parlar. De fet, jo vaig passar pel costat, que no vas dir, sí. Sí. Doncs els 2 dies vaig trobar-me un altre cop a la persona responsable de Port Espanyol i em va dir que no, que això era mentida, que ells tenien un control que no me'l podien treure quan volgués. Em van dir que és 35-20 de casa. I que era 0,40. No, és 35 a dins de casa. En tot cas, aquí, òbviament, hi ha d'haver una denúncia. Vull dir, però és 35 dins de casa, 35 de vés a dins de casa. Per allà n'hi havien demanat, oi? Sí, de fet, jo tenia el número d'intervencions que s'havien fet. No, teníem el número d'intervencions és de l'dia 14. Bueno, és a prop. Però ho sabem, això ho sabem i ho tenim. A veure, digues.
que preservarà l'acústica, però em sembla que avui que podíem... Sí, sí, sí. Aleshores, el tema és que fa ja temps es va demanar a l'anterior equip de govern que s'informés als veïns de quan es feien talls, activitats, que encara que no es talli la vinguda de Maria Cristina, però sí que pot haver-hi molta més mobilització de cotxes, etc. I els veïns del barri, doncs, si venim de determinat lloc, doncs ens podem trobar problemes d'entrar. Que hi ha altres espais per entrar, que hi ha els coneixem que són més grans, però que davant d'una col·lapse de gran dia, doncs podem entrar per l'altra banda. Li van dir, la proposta era que s'estava de venir a l'escola, conforme amb els consells de barri. Ens posarem els que es posin un plafó on proposin les activitats que se suposa que les activitats que la fa la fira o qualsevol altra entitat en el nostre entorn, perquè no parlo només de Fonda de Guàrdia, perquè a Espanya ens afecta a nosaltres, estan programades de fa com a mínim dos mesos. Si ens posen un plafó a punta i punta del barri, doncs ens en podrem enterar, ens anirem acostumant a anar mirant-ho i els que agafem el cotxe habitualment, o no agafem el cotxe, i anem amb metro o el que sigui, ho podrem saber i planificar les nostres rutes alternatives. I a l'anterior grup, jo no sé què va passar, però l'anterior alcaldia no van fer res, no sé si tens alguna informació del perquè no, però bueno, és una demanda, no? Que no és una cosa cara, posar un plafó o dos plafons informatius. Sí, buscar mecanismes de comunicació amb el barri de les activitats que es duran a terme als entorns del barri. Ja dic, amb les afectacions que responen. És senzilla com poseu dos plafons informatius i els 40 euros. Que ja l'havien de demanar, però no fa falta fer un buzoneo. Sisplau, quan vas presentar la pèrgola, que posàvem uns anuncis a fer aquí, posa una pantalla informativa i vas dir, impossible, és molt car. Tu vas dir això. Tu vas dir. No, una pantalla segur que no. Una pantalla segur que no. Jo li vaig demanar que en comptes de fer aquella pantalla d'anunci, que posés una pantalla informàtica que donés als veïns i et vaig dir tots els problemes que tenim de mobilitat i dic, això ja dic que no, que és molt car. Ho vaig dir davant de tots, eh? No et vas dir a mi. Bueno. Si cas... Perquè el senyor està demanant una cosa... Però és diferent, un cartell i una pantalla. Li recullo l'aportació, però pantalles a Maria Cristina, problema. No, jo el deia allà a la Pedro. Ara, ja, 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 pantalles. Ho he entès, ho he entès. Home, i allà ho veuríem tot. La... Laura. No sé si vostè està assabentada que era l'opinió de la Comissió de Seguiment. Ja va sortir un tema de fer material al circuit pel tema dels problemes. Sí, sí. Sí. S'està cuidant. Molt bé, alguna paraula més? Per anar tancant. Per anar a la informació de quan tenen les cartes i tot això que va sortir a la Comissió de Seguiment. Clar, el que fa és que canvia una els que estem a la funció de seguiment i els que estem a la funció de mobilitat. Perquè no sé si hi hauria alguna possibilitat que ens trobeu enviar-nos a l'OBEA. No sé si que venim aquí i deixem el correu electrònic o... Perquè, bueno, jo per exemple, a la gent de la meva escola sí que els hi transmeto això. Però jo per exemple, com puc fer veu d'això? Com ho puc fer a la meva escola, que passa molta gent per davant? Jo per buscar solucions. Molt bé, si us sembla fem un torn tancat de paraules final, perquè si no aquí... Alguna paraula... Vostè, algú més? Vostè? Dos? Pues, tres, i ja està. Que no has parlat prou, també? Vinga. Jo m'estava esperant el sisè torn, però com que veig que des de l'entrada el sisè torn... Li tocava a la senyora, però bueno, ho deixarem passar a vostè. Bueno, jo més que res volia agrair perquè una... Quin sisè torn? Sí, ja portem una estona. Al final s'ha aconseguit.
és el mirall que hi ha entre la cruïlla, entre el carrer Chopin i Font Florida. És una cosa que havia demanat i que no es posava, i és tan simple com el mirall. L'únic que falta un petit detall. De Can Cervera va creixent les herbes i talla i no deixa acabar de veure bé. Ai, mai està tot perfecte, mai està tot bé. Li agraeix amb ella, nosaltres no. No, és que ho hem estat parlant. No sap el que ha costat posar aquest mirall, eh? Però bueno, ja li dic que no és la prioritat de... O sigui, no és la política esport en temes de mobilitat i de guàrdia urbana posar miralls. Per tant, ens ha tindre d'esperar molt per posar aquest mirall. Vull dir, era però tan bueno, simple com va, això, però clar, molt si bé. És per la gent que passa a peu, per als cotxes que van de les altres escoles, sí, és un lloc molt... Veure, com... I a més, amb la vorera tan estreta, tothom passa pel mig del carrer. Jo sóc el passat, que està incidint en cada reunió, excepte la passada que no vaig poder venir per motius familiars, sóc el passat que incideix amb les bicicletes. Tenim amb les bicicletes uns problemes grandiosos i no hi ha solució, perquè l'última reunió que vaig venir va ser al novembre i ja era la segona vegada que parlava del mateix tema. Aleshores, ara torno amb el mateix. Crec que el problema no s'ha solucionat, perquè arriba la vegada més greu. Ara no sols tenim bicicletes, sinó que tenim motos. Jo sóc en Jordi Rodríguez. I no ens hem presentat. Tenim les bicicletes, les motos, no sé com els patinets, no, la gent. Els cacharros aquells que van elèctrics de sobre el plàtan, i els skates, bueno, i perquè tenen més cacharros. No? Tots van per la vorera, i contra direcció, i contra qui fa el que diu l'altre. L'Ajuntament s'ha gastat un fotiment de peves en fer un paral·lel nou i posar un carrer d'ofici al centre, que no hi, i ho passo cada dia, eh? No hi ha cap ciclista que respecti les senyals que tenen vermelles o verdes. Tenen verdes passa. I si no, vermelles passa. I si hem de girar pel pas del viatjador, passa pel pas del viatjador. I si et trobes de sobte, com he trobat moltes vegades jo, un que surt al pas del viatjador, La problemàtica del ciclisme. Sí? Continuem? Sí, sí. El que podria ser una solució al problema. Perquè jo plantejo problemes, però també plantejo possibles solucions. No sé si són factibles o no. Bueno, per què no es posa una assegurança obligatòria de les bicicletes? I per què no se'ls posa una responsabilitat civil? Perquè si n'hi ha fan mal, jo, a mi em curarà l'assegurança que tinc jo, però ell no en té cap de risc. Amb els cotxes, jo pago una assegurança amb una responsabilitat civil, és obligatori, perquè no pot ser obligatori. Perdona, i acabo. Bueno, perquè no és cert, vull dir, tens responsabilitat civil igual com un cotxe, en tot cas, el que no el tingui respondrà amb els seus diners. I si té una assegurança que existeix, sí, li cobrirà l'assegurança, val? Val, molt bé. Però és una altra qüestió, no és el que diu vostè, en tot cas. Jo faria una altra cosa. Té la mateixa obligació que d'altra persona. Sí, el DNI i la matrícula. Si m'havia estat callat tot el rato, es parava el curt de paraules, però com que jo si vull des del principi, jo proposo que aquests senyors, a l'Ajuntament que té un conveni amb aquests senyors que vigilo la zona verda i la zona blau, això que sembla en Guàrdia Urbana. Conveni, com vol dir? Conveni o... Treballen per l'Ajuntament. Són treballadors municipals. Són treballadors municipals. Bueno, doncs aleshores, per què se'ls dona potestat, ja que tenen potestat per poder sancionar el cotxe, si està malament o no es posa el pit o el que sigui? Per què no agafen els ciclistes i diuen, posen un pit, els pit, para un moment. Perquè no són bones humanes. Molt bé, són idees imaginatives, però li podem donar resposta a cada una d'elles i les seues, diguéssim, la complexitat de per què no pot ser, val? Però no pot ser. Senzillament, això no es pot fer. Per què? Si no són autoritat... No són autoritat... Si, per tant, no són funcionaris... En canvi, l'Ajuntament els ha donat potestat... Amb un sistema que és cada multa que fan una fotografia del cotxe, aquella, sí. Pot comprovar, aquella es pot comprovar des d'un funcionari públic que allò és així i en aquella hora, i per tant pot dur a terme una sanció, el qual no seria possible en el cas de les bicis que vostè diu, perquè no es podria justificar de cap manera. Hauria de demanar en tot cas, ho podem parlar més estretament, però no crec que sigui el tema del Consell de Barri. Llavors, plantejat de fer una altra solució, era, si hem de pintar el terra, tremat per coses per les escoles, cuidar que no sé què, que els cotxes no s'enteren, els veïns, mira, ja està borrat. Per què no es posa una senyal
a l'entrega aquesta que tenim aquí, que passa a tots, que fem llet, una senyal que posi prohibit bicicletes, aquests sí se'n tenen d'una vegada, perquè és que jo he vist diversos atropellaments de persones que estan treballant. Quantes paraules queden? Dos. La senyora de la noia. Que estan treballant. Aquí més? Ja està. Sisplau, fem una cosa. Sisplau, la casuística és que la casuística respecte als incidents a la ciutat, tant amb bicis com amb peatons, com amb cotxes, com amb motocicletes, és extensíssima. No ens podem estendre cada una d'elles, sisplau. Ha quedat clar que la qüestió és el problema de la bicicleta per sobre vorera i no per lloc on li toca, que és els carrils bici, d'acord? Treballem perquè això es pugui portar a terme. Si té algun altre tema, podríem continuar avançant. Bueno, a part d'això de les bicis, sí, sí. Sisplau. Vale. Molt bé. Xavi, d'acord, casa... molt bé. Caques de gossos. Ha quedat clar. Tothom sap la problemàtica dels caques de gossos, no cal que ens faci una dissertació sobre el que són els problemes amb els gossos. Les punts que tenies en el fet, que són la pèrcula, vale. La música, que és el problema. El dia de cap a Florida, cantonada 3, i el sona i el no sona, i tinc doble vidre a casa, el vaig posar expressament, i no tremolo, però vaig a casa. Molt bé. Té algun altre punt, sisplau? Carles i la noia allà. No? Per l'últim? Val? No. Sí. Crec que el problema de... Avui no ens hem presentat. Ha quedat clar. Sí, sí, ha quedat clar en el punt anterior que vostè m'ho ha dit i... Sí, sí, i jo m'ha quedat clar que demanaré... Última paraula. 30 segons més com a veïna. No, no, que no s'ha sigut. No, després, això, 30 segons. El món que va del col·legi i de la fruita instal·lat, ara uns nens, que no tenen nens, estan fent un forat, cada cop el forat és més gran, hi ha un forat de mig, això... els cotxos estan al carrer, passa cada dia el camió de les contràries, ningú carrer, i allí no passa res. I ho estan fent els nens, això? Jo he vist els nens. Que bé. Els contractarem pel metro, per fer el metro. Vale, perquè... Vale, feu tancament. Bueno, jo vull parlar com a associació de veïns del Turó, que estem en representació a l'Oscar i jo. Primer de tot volem agrair tota la feina feta el domingo, que sempre que hem tocat s'ha reunit amb nosaltres, la seva disposició, la seva bona feina ben feta. I bueno, que benvinguda, jo no vaig poder conèixer a la Laura, que va vindre fa poc, però jo m'han dit també que vaig tocar-la i que es va parlar d'una taula de seguiment. Volíem saber si continua i que, com anirà, si seran plans curts, si volem com anirà tot, si podem, el que s'ha parlat del PERI, si es podrà concluir dins d'aquesta legislatura, que ja sabem que això va per llarg i ja ha començat, però bé, perquè se'ns va parlar d'un pressupost que hi havia per destinar al Turó, a la zona. S'han de dir que hi havia diners guardats, però no s'han tornat. Sí. Ah, per expropiacions, dius, no, en particular. No, no, no. En general? En general. La era de... 50.000 euros. Uns 50.000 euros. 50.000 són... Bueno, perdó, acabo. Això... que nosaltres estem els veïns del Turó, que es parlava que es necessitaven espais per equipament. Nosaltres estem disposats que passin allà, o sigui, proposem que aquí tenim lloc, que poden fer allà, que estaríem contents. I bueno, el que volem és saber que és un altre programa que és això, que si tots els veïns estiguin contents i que es faci alguna cosa perquè es perjudica a nosaltres, es perjudica a la resta de veïns i que s'ha de fer. I ja no m'ho ha fet un dia de llavors, perquè és clar. Era l'última. Només una petita petita. Volia donar les gràcies, sobretot, no sé si la Junta té de veure alguna cosa, que s'hagi tancat la font aquests dies,
perquè bueno, aquesta font d'aquí és problemàtica de fa ja molts anys, ja ho vaig dient, sempre que puc a la gent que me coneix, perquè és un rentador de cotxes i aquest cap de setmana, quan ha vingut el típic cotxe que sempre ve un parell de vegades, trobar la font de cara, bueno, ha tingut que plegar i anar-se'n, no? Però és un poc aquesta font de guerres d'aigua, d'embrutar-ho doncs, tot, i de gent que ve a fer un ús inadequat a la font aquesta que tenim. I ara, gràcies que ha estat aquest dia estancada, perquè si no, no es pot viure tampoc. És un poc que sí, tindreu que veure només el que jo estic sí, patint no? amb aquesta font. Molt gràcies. Dir, molt bé. Això, i gràcies. És una locura. Responc a les qüestions més... Sí, ja no n'havia escoltat. Tanca la regidora. Tanco el tema de la... Acabem ja, sisplau. La pregunta més concreta de la taula, nosaltres explicava al principi, molt en general, però el tema de... El que estem treballant ara és elaborar una proposta per fer-vos de full de ruta de seguir d'aquella taula, que en realitat no és de seguiment, jo diria que és de treball. O sigui, en realitat allà els que hem d'estar, les àrees de l'Ajuntament, els representants de veïns, és una taula una mica ja de plantejar-nos, no? De veure les dificultats, de fer anàlisis, de que ens aporti informació als departaments de Casa Gran, de com fer-ho des del districte, però en realitat jo diria que és una taula de treball. Estem fent una proposta de cronograma, de full de ruta i d'objectius de la taula, també perquè el primer dia ens quedi com molt clar, no? I podem debatre cap a on anem, com ho farem i en quin temps. La idea és fer-ho en aquesta legislatura, perquè també és un compromís que estem agafant ara i en principi en 3 anys, també amb Casa Gran hem parlat de poder fer aquest anàlisi durant els propers anys. Debatre la composició de la taula, també veure quins actors haurien d'entrar o sortir, sobretot per temes... per les dues línies que comentava inicialment. Una és la millora i la dignificació de l'espai i l'altra és la revisió del PERI. Ja que tenim aquesta taula, poder fer allà quin pressupost i a on ho dedicarem, em sembla que són dues línies, no? Però que també està interessant. Els 50.000 euros que jo parlava era de l'esplai en particular. Teníem també una adjudicat una part per expropiacions, que és el que ens haurem de veure, i jo crec que tenim aquell marc de treball és on podrem definir quin pressupost necessitem, quina priorització es fa, arranjament de carrer, d'equipament, el tema de l'Uralita, no? La presència d'alguns materials a la zona, i per tant jo crec que justament és en aquella taula on podrem entrar en el detall. Agrair a tothom la seva presència, paciència i ànim i bona nit i moltes gràcies. I bon estiu. T'estiu molt, que diuen a l'Ajuntament.